Jo estava allà amb el Lluís. L'Ester Quintana va perdre un ull el passat 14 de novembre, dia de la vaga general. A través d'un vídeo a la xarxa va acusar els Mossos d'Esquadra de ser els culpables de la ferida. Ahir al vespre, l'audiència pública de Sant Martí va estar marcada pel suport veïnal cap a l'Ester, que viu al districte. Amics de la dona i integrants de l'Assemblea Social Verneda Sant Martí van intervenir durant l'audiència per denunciar les càrregues policials amb bales de goma. Desconocemos las características del proyectil. Se ha jugado mucho con el tema de las pelotas de goma, que no eran pelotas de goma. Desconocemos qué proyectil era, pero sabemos que fue por una actuación de los Mossos d'Esquadra, ¿no? Digan que están haciendo lo que ustedes creen que pueden hacer, que es nada. L'Assemblea també es va enfrontar amb el regidor de Sant Martí, Eduard Freixedes, en temes com la mobilitat, el preu del transport o l'increment de l'atur al barri. També a l'audiència, membres de l'Associació de Veïns de Paraguai Perú van amenaçar amb convertir el solar de Cal Isidret en un aparcament per a cotxes. De aquí 15 días, si aquello no se ha abierto, para que sigan aparcando los coches, porque el solar va a valer para eso, lo haremos nosotros. Porque es la única manera que se mantenga un poco limpio aquello. Allà s'hi havia de construir un casal d'avis, que de moment està aturat. Els veïns volen solucions. Vostè pot estar convençut de que aquest solar no s'hi farà res. Doncs jo estic convençut que en aquest solar s'hi farà. I per tant, com jo estic convençut que en aquest solar s'hi farà, li desaconsellaria que d'aquí 15 dies facin certes coses amb aquestes tanques. Acabada l'audiència es va fer el darrer Consell Plenari de l'any.